L'any 1938 va escoltar-se aquest so a Viladecans. La ciutat va patir fins a 3 bombardejos de l'aviació feixista, tot i que fins al moment havia estat un objectiu secundari a l'ombra de Barcelona. El periodista Raúl Montilla va ser l'encarregat de presentar la xerrada de l'historiador Xavier Calderé. La representació aquest cap de setmana a Atrium de l'obra Barcelona ha propiciat aquest col·loqui sobre les conseqüències de les agressions de la Guerra Civil. Van morir al voltant de 27 persones, 27, i dintre d'un àmbit local, un àmbit rural, com era Viladecans de l'època, és un element qualitatiu important. Tothom es coneixia i el fet que caiguessin bombes en un lloc rural, amb no gaire indústria, va fer que l'efecte por, l'efecte terror, fos important, fos potent, no? Els rostres que posen cara al bombardeig són els de la jove mestra Rosa Cailà o els germans Enric i Josep Ginebreda, algunes de les víctimes de l'exèrcit feixista. El record dels supervivents i els seus familiars és essencial a l'hora de reconstruir la història. Les famílies t'obren els cors, t'obren la seva memòria i no tenen cap recança, evidentment, a explicar-te d'una banda allò que recorden o allò que els han explicat les seves famílies, perquè ja són gent de 80 anys, eren molt, molt joves quan va passar els fets, i també les seves fotografies, els seus àlbums. No? Tota la informació sobre aquests episodis de la Guerra Civil Espanyola la trobareu al llibret Els bombardejos a Viladecans de l'any 1938, publicat per l'Arxiu Municipal.